feia ballar les fulles dels arbres. Aquest arbre és gegant! Saben quan és hora de canviar. Fermament a terra. Reneixen amb noves fulles. Podrem afrontar qualsevol tempesta. Benvinguts! Soc l'Anna de Santiago i avui estic aquí amb el Rufus per explicar-vos una història molt especial. La màgia del bosc. Ens acompanyeu? La Bruna era una nena petita, curiosa i plena d'energia. Li encantava fer preguntes i descobrir el món que l'envoltava. La seva mare, la Laura, compartia aquesta curiositat i sempre que podien sortien juntes a explorar la natura. Un matí assolellat, la Laura va proposar a la Bruna fer una excursió pel bosc. Avui et portaré a descobrir una cosa molt especial, petita. La Bruna, emocionada, es va posar les sabates de muntanya i va agafar la seva petita motxilla plena de tresors. Una lupa, una llibreta i un llapis per apuntar tot el que aprengués. Quan va arribar al bosc, els ocells cantaven i el vent suau feia ballar les fulles dels arbres. La Bruna corria d'un costat a l'altre, meravellada per tot el que veia. «Mira, mama, aquest arbre és gegant!» La Laura es va aturar al seu costat i va posar una mà sobre el tronc rugós. Aquest roure és vell, té arrels profundes que el sostenen fermament a terra. Encara que plogui o faci vent, es manté dret. Saps què ens ensenya això? La Bruna es va posar a pensar. Que si tenim arrels fortes no ens caurem? La seva mare va somriure. Exacte! A la vida, les nostres arrels són allò que aprenem, la nostra família i els nostres valors. Si tenim unes bones arrels, podrem afrontar qualsevol tempesta. La Bruna va mirar l'arbre amb uns altres ulls. Després va seguir corrents i es va aturar davant d'un arbre amb les fulles d'un groc brillant. «Mama, per què aquest arbre té les fulles d'aquest color i els altres encara són verds?» La Laura es va ajupir i va recollir una fulla groga del terra. Perquè els arbres saben quan és hora de canviar. A la tardor deixen anar les fulles per descansar i preparar-se per l'hivern. Després, a la primavera, reneixen amb noves fulles. La Bruna va obrir els ulls emocionada. Com nosaltres! Quan aprenem coses noves, canviem una mica, oi, mama? La mare li va acariciar els cabells. Sí, Bruna, la natura ens ensenya que el canvi és necessari i que cada etapa de la vida té la seva bellesa. La Bruna va seguir caminant, observant els insectes, escoltant el so de l'aigua d'un rierol i gaudint de l'olor humida del bosc. Quan va arribar a un petit clar, la mare es va seure sobre una pedra i li va dir: «Tanca els ulls i escolta». La Bruna va tancar els ulls. Va sentir el vent, el cant dels ocells, el murmuri de les fulles. Es va sentir en pau. Quan estem molt enfeinats o preocupats, podem fer com el bosc, respirar, escoltar i recordar que formem part de tot això. La Bruna va obrir els ulls amb un somriure. «M'encanta la natura, mama! Sempre em vol ensenyar coses». La mare va riure i li va fer un petó al front. Doncs mai deixis de preguntar i aprendre, Bruna, perquè el món està ple de màgia si sabem com mirar-lo. I així, agafades de la mà, van seguir la seva aventura pel bosc, amb la promesa de tornar-hi sempre per continuar aprenent dels arbres, del vent i de la vida. I és així com aquest conte arriba a la seva fi. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Fins la propera!